Gràcies, senyor president. A mi també m'agradaria sumar-me als agraïments als serveis jurídics de la Cambra, en especial al lletrat Enrique Soriano, que s'ha pegat un treball molt, molt dur i molt fort en els últims dies. També agrair als membres de la ponència, que van ser el senyor Belver, el senyor Subiela, el senyor Montiel i la senyora Peris. Moltes gràcies també per aquestes hores compartides i de treball. I també agrair a la resta de membres de la comissió que també han participat, vull que no, en tot el tràmit, als meus companys de grup i també a la resta de membres dels altres grups. Ai, senyor Castelló, és que... En aquest debat no estem parlant d'aprovar una llei, estem parlant de molt més. Estem parlant de tancar una etapa negra en la història valenciana, estem parlant de passar del ridícul internacional que varen viure amb el tancament de la radiotelevisió valenciana a l'orgull de comptar amb la llei més avançada de l'Estat. Estem parlant de passar de l'esperpent al referent. Tanquem aquesta etapa negra, però com ja hem defensat des de Compromís en altres ocasions, no ho fem des de l'oblit, sinó des de la memòria. Tenim memòria i per això tenim futur. Este cap de setmana, el diari València Plaza entrevistava a dos periodistes valencians especialitzats en zones de conflicte. Un d'ells, Vicent Montagut, va ser corresponsal de Canal 9 en aquestes zones i en 2003 va ser enviat a la guerra d'Iraq. Este periodista va contar, o conta en l'entrevista, el que li van dir els seus jefes mentre estava fent la cobertura d'esta guerra, la guerra d'Iraq. Li van dir, a ver si puedes sacar menos niños muertos. A ver si puedes sacar menos niños muertos. Contenim memòria, tenim futur. I per això en el futur no tindrem eixa baixesa moral. Mai més patirem eixa indecència, mai més. Contenim memòria, tenim futur. I per això en el futur no n'hi haurà un assetjador com Vicente Sanz, fent i desfent amb els recursos humans. Contenim memòria, tenim futur. I per això en aquest futur ningú podrà saquejar els mitjans públics. Ningú podrà obrir les portes dels nostres mitjans a una trampa corrupta. Tenim memòria i per això tenim futur. I per tant, aquesta llei és el resultat d'un gran aprenentatge. Sabíem el que no volíem i sabíem el que volíem. I això és el que hem fet. I ho hem fet després de molt de treball, de molta participació, desenes de compareixences d'experts, representants d'associacions professionals, sindicats, associacions de consumidors, associacions de productors, guionistes, representants de persones amb diversitat funcional, moltes hores de compareixences, moltes hores de reunions i després de tot això el que tenim com a resultat és per sentir-nos orgullosos i orgulloses. Sabíem el que volíem i ho hem trobat i hem trobat el millor camí per aconseguir-ho. Volíem uns mitjans independents i els tindrem. Per això hem dissenyat un sistema de pesos i contrapesos que blindarà aquests mitjans de qualsevol ingerència dels partits que manen. Una part del Consell Rector serà triat per majories reforçades en aquestes corts, amb candidats avalats per almenys dos grups parlamentaris. I una altra part serà triada pel Consell de l'Audiovisual, pel Consell de la Ciutadania i pels propis treballadors i treballadores. Este model és el més avançat de l'Estat. Per a trobar un model semblant hauríem d'anar a territoris com Alemanya o altres països europeus. Així, tot des de Compromís mantenim una esmena que encara fa caminar aquesta tria del Consell Rector cap als models més europeus, reduint encara més els membres que es trien pel propi Parlament. Com es deia, així es veu com passem de ser un esperpent a intentar esdevindre un referent. Volíem uns mitjans en valencià i els tindrem, perquè la llei deixa ben clar que el valencià serà la llengua vehicular dels mitjans públics de la Generalitat. En la llei també deixem clar que la ràdio comptarà amb un mínim de 50% de les seues cançons cantades en la nostra llengua i, evidentment, aprofitarem les noves possibilitats tecnològiques per oferir subtítols i continguts en les diferents llengües com l'anglès, el castellà o qualsevol altra llengua del món. Tot això sabent que la llengua vehicular serà el valencià. I no és per un caprici nostre. És que els valencians i les valencianes no tenim a dia d'avui cap mitjà en la nostra llengua. I això no és normal. No és normal que encenguem la televisió i passem d'un canal a un altre, a un altre, a un altre, a un altre i no trobem cap televisió en la nostra llengua, el valencià, la nostra llengua, la dels nostres pares, les nostres iaios, les nostres mares. No és normal que ens pugem al cotxe, que fem un recorregut per tot el dial de la ràdio i no trobem cap cançó dels artistes valencians que fan la nostra música, la seva música, en la nostra llengua. No és normal. I per això aquesta llei, en aquesta llei, és senzillament el primer pas cap a la normalitat. I això ens fa especialment estar contents. I més coses, volíem uns mitjans de la gent,
I els tindrem, perquè per primera vegada comptarem amb un òrgan participatiu com el Consell de la Ciutadania que no només puga triar un membre del Consell Rector, sinó que també participarà en el disseny de la programació. Volíem uns mitjans professionals i els tindrem. Per això la direcció general serà triada pel Consell Rector després d'un concurs obert a professionals que es presenten tal i com es fan les televisions públiques d'arreu del món. Volíem uns mitjans ben gestionats i els tindrem. Per això estarà prohibit l'endeutament més enllà d'allò que està destinat a finançar les inversions. Per això, si el Consell Rector no compleix amb aquesta premissa, serà cessat. Mai més un forat que faci rics a uns pocs i ens empobrisca a tots els valencians i valencianes. Volíem uns mitjans imparcials i els tindrem, perquè ja empatim els anys d'apartheid informatiu, llistes negres a la redacció i exilis forçosos en els programes del segon canal. Per això, en aquesta nova llei es contempla el Consell d'Informatius format per professionals i amb poder de decisió sobre els nomenaments del cap d'informatius. Volíem uns mitjans que foren motor del sector audiovisual i els tindrem, perquè per primera vegada en una llei s'introduís una clàusula per a garantir les contractacions que es facen de manera diversa i plural a diverses empreses. Això reactivarà el sector audiovisual valencià, generant milers de llocs de treball, i estos seran de qualitat perquè hem introduït una clàusula antiprecarietat en la llei, clàusules socials. I estos mitjans que volíem i que tindrem seran una realitat no en l'aprovació d'esta llei, sinó amb el treball dels seus professionals i de la il·lusió de la societat valenciana. Com vaig dir en la comissió, esta nova ràdio i televisió serà fonamental. En esta ràdio i televisió serà fonamental l'experiència que poden aportar els bons professionals de RTVB, com també haurà de ser important l'espenta i els coneixements d'aquells joves que vulguin formar part d'esta gran tasca. Senyories, som conscients que en una part de la societat valenciana s'ha viscut aquest procés amb impaciència. Impaciència normal i positiva perquè tots volem recuperar un dret que se'ns va arrebatar. Personalment no caurem l'errada de posar data a les primeres emissions, perquè no som els polítics els que han de marcar aquesta data. Haurà de ser el Consell Rector i la Direcció General de la Corporació l'encarregada de decidir, sense intromissions. Però també hem de ser conscients que una altra part de la societat valenciana viu aquest procés amb indiferència. Amb la indiferència de qui va acabar desconnectant la nostra radiotelevisió valenciana, de qui ja no s'espera res, perquè han sigut moltes les decepcions. I aquesta part de la societat valenciana tenim responsabilitat d'adreçar-nos, de dir-los que hem posat tots els instruments perquè la nova ràdio i la tele siguin també d'ells. Això és el repte a partir d'ara. Que trien un bon equip per al Consell Rector, capaç de fer d'aquests mitjans els mitjans de tots i totes, els mitjans de 5 milions de valencians i valencianes. El repte és canviar la impaciència per la satisfacció, la indiferència per la il·lusió, i sobretot el repte és que cada volta que encenguem la tele o passem a la nostra ràdio, sentim dins de nosaltres eixe orgull de la feina ben feta, eixe orgull de qui sap superar els entrebancs, l'orgull de ser valencians i valencianes. Moltes gràcies.